la llotja del peix, a comprovar que les dades que hem posat a l'hidrolog, fotos, geolocalització, sigui correcte i que et porti fins aquí. Oceans és un projecte telemàtic per a estudiants de secundària. L'Institut Palamós participa en el projecte amb 4 grups classe de segon d'ESO. L'objectiu és fer adonar als alumnes que el mar no és igual arreu del planeta a través de les seves pròpies observacions i compartint-les amb centres d'arreu del món mitjançant l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació. Vinga, ara us agafeu una garrafa cadascun, i heu d'anar a la vora de l'aigua i omplir la garrafa d'aigua. Si podeu, us separeu a més distància i agafeu de 2 punts diferents. Amb el mòbil, com sempre, geolocalitzeu i apunteu les coordenades. Agafeu el termòmetre i quan veieu que ja esteu a profunditat, el poseu a dins, us esteu uns segons, el traieu i mireu la temperatura. En els tàpers els heu d'omplir de sorra. Agafeu de dos punts de la platja, un més a prop de l'aigua i un més endarrere. I el de l'aigua. Molt bé. I després, recordeu sempre amb el mòbil, geolocalitzeu cada vegada que agafeu una mostra i ho apunteu. El que heu de fer és posar-vos així, mirant cap al perfil, i intentar fer el perfil de la platja. Feu una foto del vostre davant, fareu una foto del perfil esquerre, feu una foto del perfil dret, feu una foto del darrere de la platja. I des del punt on ho feu, amb el mòbil també geolocalitzeu. Amb les mostres de sorra i aigua recollides, fan diferents experiments i omplen les dades del qüestionari per penjar al blog. Ara haurem de posar aquests recipients sobre els 2 pots, un d'aigua calenta que hi posarem a sobre el colorant vermell i a la part d'aigua freda hi posarem el colorant de color blau i amb això formarem els corrents de convecció. El que farem serà agafar sorra i posar-la a la placa de Petri i després agafarem àcid clorhídric i la posarem a la sorra per estudiar la seva composició de minerals. El blog recull les activitats que fan els alumnes. Ara els alumnes estan entrant al blog del projecte Oceans i allà respondran uns qüestionaris sobre les dades que van recollir de l'aigua i de la sorra. Hem fet una sortida amb els alumnes a l'Espai del Peix, a la llotja i a la subhasta de Palamós i allà hem vist les 30 espècies més capturades de la costa nostra. Cada grup ha triat 5 espècies i la informació que posen és el nom en anglès, en català i després el nom científic. Doncs en Sharky, la mascota del projecte Oceans, ens ha demanat que féssim una infografia amb totes les fitxes de les espècies i l'estem fent amb el programa Pictochart. Pengen les presentacions, fotografies de les activitats de camp i les infografies. Com a activitat final, es proposa que facin una audioguia en llengua anglesa, on el fil conductor sigui la ruta del peix. Estem geolocalitzant els punts d'interès de la ruta del peix amb l'eina de l'Edulog, des que arriben les barques del peix, passant per la subhasta, la llotja, les peixateries i fins que acaben al restaurant. El projecte Oceans ha contribuït a sensibilitzar l'alumnat respecte a l'ecosistema marí i el medi ambient en general. Hola? Corten!